Si parlem de música en català, segurament que molts de vostès pensaran que és música que s'ha de fer per força a Catalunya. Doncs bé, no hi ha excepcions, excepcions com per exemple la de Xavier Penedès, un català resident a Bristol, o bé un anglès amb arrels catalanes. Ara li preguntarem a ell com es defineix, que des d'aquesta ciutat del Regne Unit fa música en català amb un objectiu molt clar, internacionalitzar la música i la cultura catalanes i fer-los traspassar les fronteres. Tot plegat no ho fa sol, sinó que ho fa amb un grup, és Xavier Penedès and the Cat, que va néixer l'estiu del 2001 i que toca conjuntament amb Errol Hewitt. Al mercat ja hi ha el seu primer disc, un disc que es titula Per què no li dius, i ara està treballant en el segon treball, pensant en Cats, a més d'estar immers en una gira estiuenca. Xavier, molt bona nit. Hola, bona nit. I d'entrada, pregunta obligada, com dèiem abans, català fincat a Anglaterra o anglès de Bristol amb arrels catalanes? Potser humà nascut a Catalunya, influenciant molt per Anglaterra, un anglo-català. Molt bé. I l'altra pregunta obligada també, el nom del vostre grup és Xavier Penedès, que ets tu, que evidentment, and the Cat. Què vol dir aquest cat? Perquè diria que té diverses lectures. Sí, cat vol dir creative artistic temperament, que és un temperament artísticament... no, un... creatiu. Sí, creatiu, exacte. I aleshores doncs això va posar l'Errol. Però clar, això és la seva definició, però clar, cat... vol dir moltes altres coses. Com Catalunya, per exemple. Aleshores, la gent doncs s'ho ha de veure com ells pensen o senten. Molt bé. El vostre projecte, si més no, això, peculiar, perquè feu música en català des de Bristol, des d'Anglaterra, per difondre la cultura, la música del nostre país, de Catalunya. I tant. És aquest, la vostra filosofia. Sí, la nostra filosofia és lliurement i des de les arrels, doncs, sortir a l'exterior i normalment i ordinàriament tocar en català i que la gent a poc es vagi sumant i fer un projecte més gran, més ampli, més internacional, perquè és simplement el nom, perquè simplement el món conegui la cultura dels països catalans. D'on va venir aquesta idea? Perquè tinc entès que fa 12 anys que ja estàs a Gran Bretanya, aquest projecte va néixer fa 7 anys. D'on va sortir la idea de tocar en català des d'allà? Bàsicament, quan jo feia recitades de poemes en anglès, doncs la gent sí, els escoltava i estava bé, però quan ho feia en català, doncs tenien un interès molt gran. I aleshores, doncs clar, no? Em vaig adonar que la nostra cultura és totalment desconeguda i que té un espai dins del món, i aleshores, doncs, des d'aleshores, doncs, he anat creixent, he anat doncs, fent poemes, música, actuacions en català. I l'Errol Hewitt, el guitarrista, de quina manera s'hi va implicar? Perquè ell sí que és anglès, i sí que no té arrels d'entrada catalana. Té arrels i arrels. Perquè la seva mare és de Portugal, el seu pare és irlandès. I un dia el vaig conèixer a la botiga, tenia una cara una mica particular, i aleshores doncs, el vaig començar a parlar amb ell i vam començar a fer música. Va anar així, sí, així de simple. Sí, primer vam tenir un grup de thrash metal, en català i anglès, i després vam desenvolupar aquest. Va conèixer el nostre productor, ens va dir a veure si feu més cançó recitada, i endavant. Heu editat ja un primer disc, aquest disc es titula Per què no li dius, aquest ja està al mercat. Què hi trobem aquí dins? No sé si són tot composicions teves, si hi ha temes que recuperem de música catalana de les últimes dècades, què hi trobeu? Bàsicament aquest disc és un disc, és una marca dins de l'evolució de la música en català. Ja empro poesies del Francesc Pujols, el Camí, hi ha una versió dels Amants, que la va fer l'Ovidi Montlló, i hi ha un poema del Guerau de Liost, La Font de Sant Marçal, però bàsicament és un àlbum molt primitiu, molt simple, però que posa la música catalana on està realment. I ara esteu preparant el Pensant en Cats. Sí. Què hi prepareu aquí? Què hi haurà en aquest disc? Aquest disc és una evolució del primer. Hi haurà més instruments. El primer és bàsicament guitarra i veu. El segon hi haurà trompetes, saxofons, i estem col·laborant amb el baixista del Robert Plant, amb gent de Portishead, de The Heads, hi ha algun africà, el Moussa, que toca el cora, i aleshores aquest segon serà molt més orquestràtic, no? Hi haurà més orquestes i serà més divers.
Si parlem això d'influències, tant pel que fa al missatge que voleu transmetre, com sobretot estilísticament parlant, qui hi posaríem dins el sac, dins aquest bagatge? Home, està claríssim que 50% seria rock and roll, que és el que vaig començar a escoltar, tot el que és heavy metal, rock, blues, etc. L'altre 50% és una mescla amb música del món i altres coses, amb tota la gent dels anys 70-80, amb Boca Negra i en The Fag, Pau Riba, que són les arrels reals, no?, de la nostra música contemporània. Vau néixer l'any 2001, a l'estiu, per tant ara fa exactament 7 anys del vostre naixement. Sí. Aquest objectiu que dèiem abans, l'internacionalitzar la música en català que teníeu previst en un primer moment, segueix en peu? Sí, precisament al setembre hi ha el Supicato Show, és un show americà on farem un especial de la música catalana, doncs presentant la meva música i parlant d'altra gent, no?, del país. Cada vegada hi ha més gent que em pregunta doncs qüestions sobre el país, sobre la seva música, la cultura, però clar, desgraciadament no es troba res a internet, no? Quasi bé res, particularment doncs traduït a l'anglès o a altres idiomes, és difícil. Però sí, això s'ha de mantenir, perquè no només és comercialment, o si surt a la tele, o etcètera, ha de ser personal, no? Que les arrels, la gent de Bristol o d'on sigui, doncs coneguin Catalunya igual que nosaltres coneixem d'altres, no? I podem dir que el vostre granet de sorra funciona, que la gent de Bristol coneix Catalunya? Sí, jo crec que a mi em coneixen com de català. Vull dir, els pot agradar la música o no, que ho respecten, però a mi quan em veuen pel carrer em diuen o Xavier, perquè no sabem si on anem, o de català, no?, el català. També ho preguntava perquè sovint es parla de la música en català avui dia com dient que passa per un mal moment, no?, que després de l'eufòria del rock català dels anys 80-90, que ara està en crisi, això des de Bristol no sé com es veu. Home, jo diria que algú que no està no pot estar en crisi. Ja està, no es pot dir res més, no? Vull dir, si el 90-80% de la gent d'aquest país escoltés música en català, hi hagués un dinamisme, doncs sí, no? Podríem parlar de crisi, però si hi ha un 5 o 10% de gent o de música o de gent que escolta la música, doncs no pot haver crisi, realment no. Per tant, està a la UBI, pràcticament, tal com ho pintes tu. Sí, no hi ha, no? Vull dir, des que va entrar la democràcia, doncs no hi ha música, no? No hi ha base, no hi ha circuit, i no hi ha mercat, vull dir, simplement això, no hi ha música en català. Hi ha una petita èlit que viu dels impostos, que està molt bé, perquè clar, no hi ha cap altra cosa, recolzada pels governs que hi ha hagut, i sí, va bé això del rock català, que va estar bé, no?, perquè va donar peu a que molta gent coneixés altres, hi ha una altra gent de no només del país com Pau Riba o Sisa o els Pòtols, sinó de l'exterior, com els Rollins o els Black Sabbath o qualsevol altre grup, però clar, és una minoria ni minoria, és una cosa molt poc dinàmica, que depèn massa del govern, de subvencions, i clar, això fins que no sigui totalment lliure, que hi hagi doncs unes sales de festes que funcionin econòmicament sense subvencions, o amb subvencions, si s'escau, on tothom pugui tocar, on hi hagi música al carrer, música de bandes, hi hagi una harmonització que hi ha a qualsevol país, i un comerç, això és molt important. Hi ha una cosa que hem de canviar. El dia que ser músic pels pares de família, per la família, sigui una professió tan bona com ser banquer o metge, president de la Generalitat, o metge, o presentador de televisió, aquell dia la música catalana o en català funcionarà. En tot cas, a Bristol no teniu problemes, per cantar en català? Cap problema. A banda de venir a presentar el seu projecte